Més coses, un 40% de les dones de les prop de 700 que es dediquen a la prostitució al cantó de Ginebra, Suïssa, tenen passaport espanyol. Un equip de TV3, encapçalat per l'Anna Teixidor, s'ha desplaçat fins a aquell país on, des del 1942, la prostitució està regulada i les dones tenen drets laborals i protecció jurídica. De fet, al Telenotícies Vespre ho tractarem àmpliament. A Suïssa, les dones que es dediquen a la prostitució són considerades treballadores sexuals. Ens fixem en el cantó de Ginebra perquè aquí, segons estudis recents i entitats locals, un 40% de les dones que hi exerceixen tenen nacionalitat espanyola. Com funciona? Doncs d'entrada, quan arriben, han de passar per una sessió informativa de l'associació Espacier, que es dedica a la defensa del treball sexual de les dones, i tot seguit han d'obtenir una llicència que atorga la mateixa policia. Les dones amb qui hem parlat reconeixen que aquí se senten més segures que a l'estat espanyol i diuen que venen per temporades. Tot i així, també existeixen casos de tràfic i d'explotació sexual. És una feina que jo no recomano a ningú. De fet, m'agradaria molt que això servís per fer precisament el contrari, no? La no crida. La majoria de persones que hi arribem són per circumstàncies principalment econòmiques i al final és una via legal, amb la que no fas mal a ningú i que et genera econòmicament més ràpid que altres feines. Més ràpid, no més fàcil. La diferencia entre España y Suiza es el dinero. Obviamente aquí se gana más, estamos seguras, es legal. En Suisse, on a le droit de le faire avec un statut d'indépendante. S'il y a quelque chose qui se passe dans la chambre, qu'on n'est pas d'accord, ou bien que ça devient trop violent pour nous, on peut très bien sortir de la chambre et la réceptionniste, elle appellera la police. Hay dos perfiles concretos. Uno que es mucho más joven, de 18 a 30 años, que son mujeres españolas autóctonas, además preparadas, con formación, pues la mínima que yo entrevisté tenía bachiller o FP. Y luego el otro perfil son mujeres latinoamericanas que ya son españolas. Bé, doncs aquesta és la situació i la comparativa en un moment en què s'ha reobert el debat aquí a Espanya, a Catalunya i a Espanya sobre la regulació o l'abolició de la prostitució. De fet, alguns sectors del PSOE estan pressionant per recuperar la llei abolicionista al Congrés. Així que volem afrontar ara aquest debat puntiagut perquè té molts punts de vista i no hi ha ni un consens polític, ni tampoc social, ni tampoc entre els feminismes. I ho fem amb dues especialistes que lideren estudis sobre la prostitució i que ens parlaran de les diferents posicions. Tamara Fernández, molt bon dia. Bon dia. Tu ets membre del grup Antígona, investigadora de la Universitat Autònoma de Barcelona. Està treballant en una tesi sobre la protecció judicial de les dones en el sexe comercial. Benvinguda. Gràcies. I per l'altre cantó tenim la Patrícia Illa. Gràcies també per ser avui aquí, sociòloga, membre de la Junta de l'Associació Feministes de Catalunya. Correcte. I està treballant també amb un equip de recerca sobre l'abast de la prostitució a Catalunya. Un plaer també que ens acompanyi. Moltes gràcies. Tamara, si et sembla, ara sentíem tota la situació que ens explicava l'Anna des de Suïssa, aquesta comparativa amb la situació a Espanya. Exactament quina és la situació que hi ha ara a Espanya i després quins models de regulació vostè ha estudiat en el seu treball. Vale. Bueno, la investigación se centra en analizar las condiciones de vida y de ocupación de trabajo que tienen las personas en el sexo comercial en distintos marcos legales, ¿no? Tanto abolicionistas como regulacionistas como despenalizadores. La situación actualmente de España es una situación confusa, medio híbrida, que da para bastante análisis. Y en Suiza tenemos un modelo, o tienen un modelo regulador del trabajo sexual. Pero la diferencia principal, porque yo soy de formación jurista, perdona que nombre quizás leyes, toda Europa, por imposición de la Unión Europea, todos penalizamos el proxenetismo. Eso en todos los países pasa. La diferencia principal sucede en si consideramos la ocupación del trabajo sexual o del ofrecimiento de servicios sexuales una ocupación laboral o no la consideramos. Ahí es donde hay la mayor distancia entre Suiza y España, y después podríamos hablar de otros países que son despenalizadores, que también regulan, pero poniendo en el centro los derechos de las trabajadoras, que ahí tendríamos en este momento a Bélgica y otros países como Nueva Zelanda, donde yo estuve el año pasado.
3 meses. La principal diferencia, yo que me centro en lo que creo que es importante, que son las condiciones de vida y de acceso a derechos cuando aplicas un marco legal concreto, es que ante un abuso de condiciones o una situación de violencia en España, las mujeres no pueden denunciar, porque si denuncian enfrentan criminalización, ya sea por su situación administrativa irregular, porque una gran mayoría tiene una situación o un estatus migratorio vulnerable, o porque como no es un trabajo, no pueden acudir a la jurisdicción laboral a reclamar nada y hay una grave vulneración del derecho de acceso a justicia. Y en Suiza, si cumples unos requisitos especiales y te registras en la policía y tienes pasaporte europeo, por eso el 40% son españolas, pero no hay personas de terceros países, si te pasa algo allí y cumples unos requisitos, podrías reclamar o acceder a justicia y a derechos. Esa para mí es la principal conseqüència en les condicions de vida, que crec que és on nos tendríamos que centrar. Muy bien. La regulació suïssa, però, no evita l'anar, ara ho sentíem, Patrícia, que també existeixin casos de tràfic i d'explotació sexual. És una realitat que evidencia, efectivament, que la regulació per si sola potser no és suficient o la gran solució. No, efectivament. I jo crec que el primer que hauríem de partir, el punt de partida, és que la prostitució no és una feina com una altra qualsevol. Si fos una feina com qualsevol altra, és un servei que nosaltres podríem oferir als nostres veïns, als nostres familiars, al teu propi pare, al teu tiet. I, naturalment, no és així. Des del punt de vista feminista, a més, històricament, la prostitució és la forma més extrema de violència sexual contra les dones. No és una feina, és una forma d'explotació del cos de les dones i de la pobresa de les dones. Perquè aquí i a tot el món, i ho veiem també a la peça que acabem de visionar ara mateix, les dones que estan en prostitució sempre són les més pobres i les més vulnerables. Sempre és així. I si acaben en prostitució no és perquè sempre han volgut ser prostitutes o perquè en un moment donat han decidit que es volien dedicar a aquesta activitat. Acaben en prostitució precisament perquè l'Estat no els hi proporciona qualsevol altra sortida digna per sobreviure. Per tant, jo crec que és trampós parlar de llibertat, que és on sempre posem el focus quan parlem de prostitució, de si les dones són lliures o no de prostituir-se, quan en realitat el focus l'hauríem de posar a l'altra banda, és a dir, en els homes que paguen per sexe. Fins a quin punt volem una societat en què els homes són lliures de pagar per accedir al cos de dones que no els desitgen. Dic accedir perquè són les 10 del matí i no voldria entrar en un llenguatge més cru, però ja entenem a què ens referim, no? Sí, el debat és també, efectivament, si es criminalitza les dones que exerceixen la prostitució o no, si són víctimes o son treballadores sexuales. Las trabajadoras sexuales o las mujeres en el sexo comercial en España se enfrentan a una doble criminalización. Yo, aparte de ser investigadora en el Grupo Antígona, trabajo como letrada, como abogada, en una entidad que se llama Altera, donde hacemos acompañamiento jurídico a mujeres en la economía informal, mujeres migrantes, tanto trabajadoras de hogar como trabajadoras sexuales. Y la criminalización es doble, primero por su situación de migrante y después por su situación de estar ofreciendo servicios sexuales. Esto supone que cuando les pasa algo, como decía, yo no quiero entrar en debates de ni libertad, es que no, o sea, no creo que sea lo importante. El caso es que ahora tenemos un montón de mujeres haciendo trabajo sexual y lo que está pasando, porque nos dedicamos en Altera a esto, es que las acompañamos a denunciar y acaban multadas. Porque aunque España quiere o se nombra a sí misma abolicionista, yo como jurista hacemos un análisis del contenido material de la ley más que del marco, porque siempre como que defendemos que el derecho de las mujeres, pero después te vas al contenido material de la ley y hay una criminalización directa de las mujeres, tanto en leyes estatales como en leyes y ordenanzas municipales. Y aquí esto, me gustaría que estuviésemos muy conscientes de que hay muchas mujeres multadas por estar ofreciendo servicios sexuales en la calle y si no las pueden multar por el ofrecimiento de servicios sexuales, las multan porque están en situación irregular, ¿vale? Patricia, parlem això de drets, però també d'explotació, de proxenetes, de tràfic... Correcte, parlem d'això perquè precisament el model abolicionista, quan hi ha una penalització de la dona, que des de la perspectiva, diguéssim, abolicionista s'entén que la dona no és un agent actiu que ofereix un servei sexual, perquè no entenem com a servei, això ja ho he dit abans, sinó que entenem que són víctimes d'un sistema injust que les empeny
a posar-se en aquesta situació d'haver de vendre el seu cos per poder sobreviure. Si partim d'aquesta base, el model nòrdic, que és el model abolicionista, entén això, que la prostitució no és una feina com qualsevol altra i el que pretén no és multar ni perseguir les dones, sinó tot el contrari, el que pretén és desactivar la demanda, no regular l'oferta. Aquí està la clau. Vull dir, jo crec que aquí l'important no és regular l'oferta de, bueno, sempre habrá hombres que quieran pagar por sexo. No, no cal regular l'oferta, el que cal és regular la demanda. I com es fa això? Perseguint la demanda. Com es fa a països nòrdics com Suècia, que va ser el primer que va impulsar aquest model l'any 1999, i on els homes, els puters, que són els homes que paguen per sexe, per accedir al cos de dones que no els desitgen, els arriben multes a casa seva, el que fa que es posi en evidència el que fa davant de tota la seva família. També hi ha penes de presó, no només pels homes que paguen per sexe, sinó també pels proxenetes, que són aquests que en els països on la prostitució està regularitzada es diuen a si mateixos com a empresaris. Per tant, l'objectiu no és regular l'oferta, sinó és perseguir la demanda, perquè entenem que si no hi ha demanda, no hi haurà oferta. I no només això, no es tracta només de protegeixo a la dona i persegueixo la demanda. En aquesta protecció de dona no entra la penalització d'aquesta dona, sinó que entren una sèrie de mesures per donar un suport integral a aquestes dones. I en què es concreta aquest suport integral? Aquest suport integral es concreta en ajudes en habitatge, en formació, en noves sortides laborals, en suport mèdic i psicològic, perquè no ens oblidem que aquestes dones que contínuament i a diari han de suportar que 20 homes o el número d'homes que sigui, m'és igual, desconeguts, que elles no desitgen, accedeixin al seu propi cos i el facin servir per donar plaer o satisfer els seus desitjos, ja no de sexe, sinó de poder i de submissió, això els hi passa una factura molt elevada en termes físics, però també emocionals, de salut mental. Bueno, es que llevo muchos años acompañando a mujeres en el sexo comercial y te veo hablar de víctimas, de ampliar código penal, de meter más criminalización y en mi experiencia meter criminalización, ya sea a quien sea, de cualquiera de los elementos de esa situación, está pasando. Pero si me dejas que termine de hablar, cuando se amplían los márgenes del código penal y la criminalización en una situación de mujeres en situación vulnerable no mejora nada. Usar el feminismo y especialmente los derechos sexuales y reproductivos de las mujeres para pedir que se amplíen los márgenes del Código Penal es muy irresponsable. Ampliando los márgenes del Código Penal solo vamos a acabar todas criminalizadas y especialmente las mujeres migrantes y las pobres. El tema del trabajo sexual no es un problema de género, es un problema de clase y es un problema de raza. Y con políticas públicas que solo abordan el tema del género no se va a solucionar nada, el abolicionismo no se va a solucionar. Déjame un segundo. Sí, és que, mira, fem una cosa, perquè està molt interessant aquest debat. Ara acomiadem, si us plau, als espectadors de TV3, perquè ha de seguir la programació. Nosaltres continuem ara en el 3CAT Info, el 9324, d'acord? Perdoneu, perquè ja sé que ara estic canviant una miqueta les coses sobre la marxa, perquè considero que el debat és molt interessant. M'agradaria que acabéssiu aquestes conclusions, us emplaço de debò en una altra ocasió perquè vingueu, acabeu les vostres exposicions i ja concluïm. Vale, bueno, llamando al modelo nórdico, donde se penaliza... Sí, espereu un moment, que m'acomiado ara dels espectadors de TV3, com he dit. Moltíssimes gràcies i nosaltres continuem ara tot seguit al 3CAT Info. I ara continuem, efectivament, així que endavant, Tamara. Vale. Querer implantar un modelo nórdico es estar muy lejos de la realidad que pasa en las mujeres que están en el sexo comercial. Porque si tú no abordas situaciones económicas, situaciones de extranjería, ¿cuántos millones de euros hemos invertido en España para darle alternativas laborales a mujeres que no tenían papeles y no se los vamos a dar porque ahí no va a cambiar la ley de extranjería? Eso no lo vamos a cambiar nadie. ¿Qué pasa en Suiza? Yo he acompañado a mujeres que han ido a Suiza a hacer trabajo sexual, no tenían papeles y han acabado en un calabozo. ¿Qué pasa pero en Suiza, que está regulado, y en Suecia no mejora la situación? Si tú penalizas y criminalizas todo el entorno, empeora las condiciones de vida de esas personas y cuando a esas personas les pasa algo, tienen una situación de violencia, si tú criminalizas al cliente y una persona sigue siendo pobre,
por mucha alternativa laboral que tú le des, es migrante, no tiene formación homologada en este país, no puede acceder a otra formación. Y tú criminalizas al cliente, esa persona tiene que ir a ofrecer servicios sexuales más lejos, donde si le pasa algo está mucho más desprotegida, pero es más, como su profesión o su ocupación no está reconocida y está en situación administrativa irregular, si le pasa una situación de violencia no puede acudir a la policía. O sea, la vulneración del derecho a justicia en España es una cosa muy grave. Vale, acabem. Patrícia, sisplau. Realment entenc el que planteja la companya, la Tamara, però no ens podem oblidar que en la mesura en què nosaltres regulem això, no arreglarem el problema de base. És a dir, això és com pretendre, si tu tens una paret plena d'humitats, pretendre pintar, donar-li una mà de pintura a aquesta paret, de lluny et semblarà que està blanca i que tot està bien i regulado. Però si tu t'apropes, te n'adones que darrere continua havent la pobredumbre i lo podrido, no? Que és precisament la pobresa, la vulnerabilitat i la desigualtat, perquè sempre són homes que compren el cos de dones. Per tant, en la mesura en què no ataquem aquests problemes de base, no resoldrem el problema. Per mi, per mi i pel feminisme, regular la prostitució és regular una forma de violència. Llavors és, vale, sí, que s'ejerza la violència, però en un context més controlat i que si de sobte un client, mal llamado cliente, li dona una pallissa, que puguin denunciar. Aquesta no és la qüestió. És el que dèiem, és un debat que porta per una nit Hay mucho más temàtica. feminismo y las trabajadoras sexuales también son feministas y ese feminismo debería escuchar a las mujeres y no quitarle la agencia y la capacidad de hablar. Ahí discrepamos, porque yo creo que feminismo solo hay uno. Ah, no, hay muchas feministas que haya debate dentro del feminismo, lo que hace el feminismo lo mejor. El feminismo solo es el tuyo. Us emplaço un altre dia a venir. Ha estat un plaer. Tamara, Gràcies. Patrícia, gràcies també per Gràcies, moltes acompanyar-nos avui aquí i gràcies. compartir amb nosaltres els vostres punts de vista. Nosaltres ara anem al temps i de seguida tornem amb més informació.